Bé, us preguntareu per què abans m'heu vist escalfant amb 12,5 quilos, 20 repeticions. La idea és bombejar molta sang, anar activant l'articulació. Això és el que m'han ensenyat aquí. No es tracta tant de fer press banca i activar el sistema nerviós, sinó activar la musculatura i les articulacions i anar bombejant sang per anar lubricat. I al final no es tira una càrrega tan alta, és un pes inclinat a 45 graus, et tiraré 27,5 quilos per mà. A veure què surt, en principi 12 repeticions, veurem. Això pesa, 12 repeticions, va. Va. Que malament. Bé, l'any n'hem fet 9, l'únic cop tenia 25 per 12, jo pensava que amb 27,5 podria. Però bé, aquesta setmana la veritat és que ja porto una bona fatiga, sí que acumulant molt de volum d'entrenament, crec que haurem de fer alguna descàrrega o començar a reduir. Ens veiem amb una mica menys de pes. Bé, ara hem baixat a 22,5 quilos, 27,5 ha estat una mica fracàs. A veure què tal, ara sí que n'hauríem de sortir de 12, si no sí que anem pel mal camí. Va. 12 repeticions, almenys 12, 13 mai, 14 almenys, com a molt. No pesa, lleugeret. I don't know how I survive learning in the wars that I fight. I don't feel nothing. Rage consuming every muscle, every punch coming. Yeah, you think you got it until you see the grain. Black and blue ain't nothing. Fàcil, molt fàcil. Mantindré aquest pes. Farem 12 més, cosa que no crec que agravi. Farem 12 més aquest pes i passaré 30 graus. Ens veiem amb 30 graus, va, som-hi. Bé, ara baixem la inclinació per seguir enfocant-nos en l'eix clavicular, però probablement implica menys el deltoides anterior i el tríceps. El tríceps s'implica igual. Però s'implica menys el deltoides anterior, anem variant l'angle, activem unes fibres un pèl diferents. 20 nets per 15 repeticions, ara és molt més fàcil, o sigui, a 45 a 30 graus hi ha una diferència abismal. Fàcil, molt fàcil. No pesa. És una llàstima perquè no se m'ha gravat l'àudio abans, simplement no sabia que estava fent press banca, que volia canviar les sensacions. Al principi tocava press plan manovelles, però m'estava cansant i necessitava molta tensió al pit. A part, amb el press banca és que estresses molt, hi ha molt de pes, estresses del tot les fibres, a part que jo considero que hi ha més rang de moviment, ja que al final amb manovelles aquí piques, en canvi la barra pots estirar molt més i aquesta sensació em sembla gairebé orgàsmica, o sigui, és brutal i s'havia de fer press banca, no surt de la rutina, però ja ho faig. Ara us faig un petit check de com estem físicament, com va el pump del pit, i seguim, va. La veritat que se'n veu bé. Seguim, press banca, 60 quilos. 60 quilets, jo crec que faré entre 6 i 8 repeticions. Jo crec que 7, va. 7 és un nombre prou rodó. Traiem el powerlifter que porto dins, va. Set justes, l'he clavat. Soc un crac, s'ha de dir.
Bé, la congestió de pit, la veritat és que és bastant bèstia, es veu bé la cama, va estar bastant ready, va ser una transició i a veure què tal. Tríceps ha recolzat, 6 plaques, teòricament 60 quilos. Va. Aquest exercici en tensió contínua és un espectacle. Bé, segona sèrie, 25 quilets, 10 repeticions. L'anterior s'ha gravat malament, ja que està una mica baixa el trípode. Ah, sí, ara anirà més justeta, però crec que pot sortir. He descansat 2 minutets, hauria de ser suficient. Fàcil, no pesa. Bé, ara per acabar farem uns fondos de tríceps. El tríceps ja està ben congestionat, de veritat, no es pot apretar gaire. I la tècnica dels fondos és, si t'inclines amb el cap endavant i els peus endavant, és per pit, o així és com ho tinc entès. I si mires endavant i tires els peus enrere, una mica Superman, com ara veurem, és més aviat de tríceps. Ara faré la demostració gràfica. Som-hi! Un cop vaig fer 10 repeticions, a veure si ara la superem. Oh. 14, no està malament. Crec que l'altre més que la setmana passada. Hauré de començar a posar pes. Bé, ja hem acabat l'entrenament d'avui, ja hem fet tríceps, 12 sèries. Trobo que és un volum excessiu, ja que anem de fer pit. Però bé, que hem d'ensenyar el pump, ja no puc ni apretar el tríceps. I bé, a veure què tal. Bé, sincerament, espero que us estiguin agradant els vídeos. Ens veiem la setmana que ve. Fins aviat!